Què creus que solucionaria tots els problemes de la humanitat? Potser la comprensió. L'organització i el seny. Organització i seny. Important l'equip. Quan l'equip va, per això, l'empresa va. Si l'empresa va, la comunitat va. Si la comunitat va, l'administració va. La vida tot va lligat. És una cadena. Imagina't un món on l'home pogués conviure d'una manera orgànica, que dic jo, no? Organitzada, tan perfectament integrada en el territori. Crec que al món avui dia la intel·ligència i la tecnologia és suficient com per viure sense pobre, sense misèria, sense problemes ecològics, sense problemes de contaminació. El món aquest ideal és possible avui dia. Hi ha economia, força de treball i intel·ligència en el sistema suficient com per realitzar-ho. Abandonar tota la civilització de la gasolina i tornar a anar amb burro. El que no abandonaria seria la informàtica. Amb un burro i un ordinador ja pots estar connectat a tot arreu i sense empastifar l'atmosfera. Ens hauríem d'estimar més com Déu mana i després respectar-nos, perquè totes les cultures i totes les races tenen quelcom de bo i quelcom en comú. I tots ens hauríem de mirar què és el que té de bo aquell i copiar-li en el bon sentit de la paraula i dir, si aquests n'han tret un bon profit, va, això també agafem-ho, que a nosaltres també ens anirà bé. Per totes les latituds i tots els... hi ha coses bones. Ser una vaca amb ànima, ser biologia i una aspiració absoluta que l'amor es mogui entre el romanticisme i el bidet. Com lligues romanticisme i bidet? Com lligues amor i mort? Per què l'amor és, com diuen els francesos, la petite mort? Perquè l'orgasme és un moment d'una impersonalitat que ja no saps si tu toques o et toquen, si toques el violí o ets el violí, aquests moments que perds el món de vista. Això tens que ser una altra espècie, només ho aconseguim puntualment. Podem aquesta cosa veure la gent quan es mor, o quan té el coll, quan ets humà és quan ets aquesta altra cosa. Que no hi ha manera de suturar-ho, de lligar-ho, de cosir-ho, d'embastar-ho. Jo no hi ha manera d'embastar els ingredients del que estic fet. Soc pervers i tinc l'aspiració d'una tendresa infinita. I tot això em sembla no res que jo faci, fonamentalment, sinó coses que jo soc. Això et pot desculpabilitzar, des d'un punt de vista moral, però clar, t'escandalitza molt. I ser una cosa que t'escandalitza, que sé com és pesadíssim. Qui es va inventar aquest artefacte? Però això no vull passar, em sembla massa pessimista, però soc molt, sí, més aviat. Què és vostès? Soc pessimista. Soc pessimista, doncs mira, està dit molt de pressa i una mica és això, sí. No sé, una persona segurament que té una limitació petita i quan una persona es posa amb un organisme, doncs resulta que després l'organisme es polititza i per millorar el món suposo que aquests petits actes que es puguin fer ho milloren, però d'una manera minúscula. I aquest poder econòmic és d'una agressivitat tremenda i això sembla que n'hi hauria d'haver per tothom, però resulta que a l'hora de la veritat n'hi ha alguns que ho volen tot. Anar a l'any 3 o 4.000, perquè l'home encara està al mig de la selva, no ha sortit de la selva, m'entens? I quan ha sortit de la selva, doncs el primer que ha de fer és sortir de la selva, despejar el camí i eliminar, perquè l'home actual va néixer en un món, en un altre planeta, que és un planeta natural. Però al llarg dels anys, possiblement s'ha hagut d'anar adaptant a les situacions, s'ha creat un altre planeta artificial. I al desplaçar-se, al llarg de la vida, ha trobat molts escollos, moltes pedres, i s'ha anat desenvolupant, i ha hagut de fer córrer la intel·ligència. Però sempre ha anat a favor de l'egoisme personal. Ha guanyat sempre l'egoisme personal de cada persona, de cada un. I s'ha anat formant aquest món artificial que ara estem. L'home és un collons d'animal que sempre va endavant, sempre escarba endavant. Només has de mirar que per tot arreu veus les petjades de l'home, vagis allà on vagis.
Per què? Perquè sempre mirem endavant. I estem acostumats o tenim aquest vici de sempre mirar endavant i mirar lo positiu. Lo negatiu no... Fora que ens afecti molt i molt, ho deixem sempre enrere. Potser que és una virtut, no sé, de l'home. O si no, potser tot seria un caos després. Tots els problemes, home, no hi ha res, Déu nostre senyor, però, esclar, falta que ens el trobem, no? Suposem que existeixi, per entendre'ns. Res. No hi ha res que solucioni els problemes de la humanitat, és impossible. No. Quan soluciones un, ve un altre. Cada solució és un problema nou. És impossible solucionar-ho perquè hi ha grosses contradiccions. No té cap solució, la humanitat no té cap mena de solució, perquè els problemes que hi ha són eterns. Hi ha pobresa, i mentre hi hagi pobresa, hi ha gent que se'n beneficia d'aquesta pobresa. Avui en dia tot ha de ser en conveni, en consens, pactat. La paraula màgica que ho mou tot és el conveni. No només pensar en tu, sinó l'altre quin benefici en treu. Sense notari, sense abogat, sense la mare que els ha parit, sense lleis que marquin què ha de ser. No us baralleu, la mare que us va parir. Això és el que ha de fer la gent, no barallar-se. Viure bé i compartir, que són 4 dies. Que som malparits. O sigui, els homes són ben parits o malparits. I ell diu, tal, diu, home, som malparits. I diu, miri, jo agafo una criatura i observi, i vostè observarà que fins als 6 mesos el plor és un factor mecànic d'una falta, una manca, té gana, té mal de panxa, plora. I hi ha un bon dia que aquest plor es fa és de cabreig. Passa de la reclamació desesperada de l'aliment o del calor, de la demanda al cabreig. Comença a ser un fill de puta! És un malparit, és un tio que està cabrejat. Som un bestiar que als 7 anys ja no és que plorem per demanar, per aconseguir, perquè ens facin cas. No, som tios que si ens toquen els collons, ens toquen els collons.